Mira, això va pintar-ho Joan, son pare de la Maria. I de quin color estava? Blanc. Blanc i bastant feot, doncs mos va pintar Joan. Este moble el vam trobar al carrer, este moble el vam trobar al carrer, este moble el vam trobar al carrer. L'aparat de música és d'un amic que m'ho va deixar. Això, este banquet on els xiquets arribaven les sabates, era un moble que hi havia al carrer fora d'un restaurant, jo crec que era per guardar vi. Bueno, perquè tu busques, mires, liges, arregles... Aquí no en trobaríem res. Esteban. I tant que es troben coses, i aquestes cases també hi ha fet moltes coses. Veieu este arbre tan superxulo? No. Doncs bueno, vam anar a un puesto i hi havia palets. Sabeu els palets? Los palets. Doncs vam agafar, vam retallar els palets a trossos, ens vam pegar a la paret i vam fer un arbre ple. Això, per exemple, veieu? Això és una caixa, se diu cadira d'exposicions. Val 75 € la unitat. Per tant, 3 unitats és una quota d'un alumne. No ens ho podem permetre. Te'n vas a l'Heroi Merlin, una tenda de bricolatge. Te'n vas a l'Heroi Merlin, agafes una fusta molt gran, arribes allà i un dissabte que tens festa, doncs en comptes d'anar a fer el vermut, això és emprenedor. Tot està per el vermut, però tu estàs tallant la fusta. Fent-te. Cost de la cadira, 12 €. Cost comprada, 75. Doncs 12 €, ja m'ho va bé. Sí. I els xiquets els fiquem el mateix efecte. I és una cadira que és en una mesura per quan són petits, una altra mesura per quan són grans. Quan són molt grans, sí, se gira i doncs és el mateix. Això i això és el mateix. I és un xiquet petit, una xiqueta mitjana i una taula. I és tot el mateix. Que bonic. Molts de diners, però bueno. Per tant, què vam fer això, els mobles? Al carrer i fets a mà.